il·lusió perquè avui tenim aquí en aquest institut una persona que ens farà una conferència. No és una persona qualsevol. Jo sento avui que a l'Institut Can Puig tenim un regal de coneixement, perquè ve una de les persones que per mi ha estat una gran influència, perquè jo sí que professor d'economia no ha estat per amor a l'art i per l'amor a l'economia. Aleshores ara passo a presentar a l'Arcadi Oliveres. Aquest senyor és economista, però no és un economista qualsevol. Ell, a part de ser professor a la Universitat Autònoma d'Economia, ha fundat també una associació que és l'Associació de Justícia i Pau. Si algú de vosaltres després voleu anar a la web i poseu www.justiciaipau.org veureu quin és el seu àmbit de divulgació. És autor de nombroses obres i escrits sobre les relacions nord-sud. Aquestes relacions nord-sud fan referència a la divisió social i econòmica i política que existeixen entre els països desenvolupats. També és un expert en comerç internacional, de deute extern, d'economia de defensa i també és un defensor del decreixement. És un terme que ja parlaré a classe què significa el decreixement i avui ell ens parlarà, farà una mica de popurri, no? El que m'ha entès, una mica de... Ell es deixarà emportar perquè ell és un gran divulgador. Arcadi, tots teus. Moltes gràcies. Bé, bon dia a totes i a tots. Bon migdia ja, gràcies, just ara són les 12. Bon migdia. Gràcies per aquesta...